Escucha la cuarta entrega. Cuarta entrega de... Estamos en la puta tienda de campaña. Me estic pissant dins la bufeta que me reventarà. Vaig a regar el contorno. Ei, hemos de regar. Tot això està Cámara dit en no solomillo. Declaraciones a la cámara cruz de Paco. Espera. Que això és lo millor de tot. Mira lo millor de tot, mira. Això és lo millor de tot ahí. Després d'haver-li vist completament el florí, veurem la posició de Berna. Ei. Veu ahí... Això? Això és Berna. Ahí fora. Jo sol. Ai, però ja està enterat a fet! La merda. Hòstia. Que caic. He desequilibrado a mi adversario con mi jersey. Soy poderoso. I per despedir la quarta entrega i estos de macres farem un par de travelings dels meus. Oh, Tarantino. També pues.